I que ja acabem. Ja quasi arribem. El Blai per davant, com sempre. Ei! Que està fet un puto màquina. I aquí aguantant com puc. Vinga, que ja arribem, hòstia! Arribem al cel, així, eh? Si tanta birra jo no puc prendre'm ni una, hòstia, me cago en teu. Bien. Ahí vamos. Vamos que nos vamos. ¡Eh, merci! Vinga, l'última pujadeta per acabada, eh? Ah, me cago en dena. Gràcies, gràcies. Adéu. Maca ella, oi, oi. Oh, sí, maco. Maco, Castellvell. Aquestes pujades, me cago en dena. Molt llarga aquesta, no? Molt llarga, aquí, eh? Els cuida de l'estació. Visto el invento, batería de móvil. Es la típica batería de estas portátiles, ¿sabes? Para cargar el móvil. Pues se ve que va bien.